Bona tarda a tothom. Alguns tenim la mania de ser puntuals perquè la cortesia és amb els que arriben a l'hora. De manera que amb la cortesia de la puntualitat comencem. Molt bé, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Pels qui no ho coneguin o coneguin poc, és l'Acadèmia Nacional de Catalunya. Té 5 seccions. Una és molt coneguda perquè és l'autoritat lingüística de la nostra llengua, que és la secció filològica. Les altres 4 seccions, la secció de Filosofia i Ciències Socials, comencem per la nostra, no és el més correcte, però m'ha sortit així, la secció de Ciència i Tecnologia, les Ciències Biològiques i la Història Arqueològica, completen un ventall gran d'activitat. Hem tingut l'encàrrec, com a secció de Filosofia, de part de la presidència de l'Institut, d'organitzar aquesta primera col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans amb la Bienal del Pensament de Barcelona. De manera que jo diria gairebé que inaugurem els actes de l'apartat més bienal. A la vista del que diu la web de la Bienal, el primer acte de la Bienal que comença avui a l'apartat més bienal és aquest. I aleshores el tema que portem és un tema el vincle social, repensar el vincle social en un món obert, divers i canviant, ens sembla que és un tema sempre d'actualitat, però ara de molt més, i en el futur encara de més. I no ho fem simplement perquè haguem triat aquest tema, sinó perquè és un tema en el qual hem treballat. Hi ha aquest llibre que es diu Informe sobre la cohesió social a la Catalunya del segle XXI, del qual hi ha diversos autors a la sala, autors i autores a la sala, i que va dirigir i coordinar en Salvador Cardús, que és el moderador d'avui. I és un llibre que l'ensenyo, però també em fa goig de dir que hi podeu accedir gratuïtament a la versió de PDF a través del portal de publicacions de l'Institut. Per tant, la cohesió social, el vincle social, és una qüestió que, quan la presidenta ens va dir podríeu vosaltres organitzar, ella mateixa diu, potser sobre la cohesió social, i jo vam dir, naturalment. De manera que, dit això, el meu paper és donar la benvinguda i, sobretot, abans que res, potser hauria d'haver començat per aquí, em perdonaran els ponents, agrair a l'Avi Astor, a l'Oriol Nelo, al Salvador Cardús i a la Josepa Cucó que hagin acceptat de fer-se càrrec d'aquesta sessió col·loqui. En el Salvador Cardús, especialment perquè, a part de moderador, ha estat qui ha organitzat i ha portat el pes de l'organització de la sessió. I d'això, les gràcies, finalment, i les més importants, també als assistents. Gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Esperem que l'acte no us defraudi, estic segur que no. I li passo la paraula a Salvador Cardús. Molt bé, molt bon vespre ja gairebé a tothom. Per començar, simplement agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, a en Jaume Guillamet, que va ser el qui ens va complicar la vida després de que ens la compliqués la presidenta, la Teresa Cabré. Moltes gràcies d'empènyer-nos a organitzar això. Moltes gràcies també a tots vostès per venir en aquest acte de manera presencial, perquè penso que alguns altres actes són presencials del públic, però no del que parla. Nosaltres és presencial, presencial, és a dir, doblement presencial. Faré una presentació breu del tema. Els que ens dediquem a les ciències socials sabem que, entre molts d'altres, tenim alguns problemes, per dir-ho així, epistemològics, és a dir, de saber de què parlem, per entendre'ns, per saber com produïm coneixement, com utilitzem els instruments que ens permeten conèixer la realitat social, que no és de coneixement directe. Si fos directe, tots nosaltres sobraríem, però com que les coses no són el que semblen, necessitem experts perquè puguem traspassar aquesta primera impressió, diguem, naturalitzada de la realitat social. Dos d'aquests problemes importants, des del meu punt de vista, és que solem utilitzar conceptes, idees que són pròpies del sentit comú de les nostres converses ordinàries, però que no necessàriament volen dir el mateix. Per exemple,
el tema que tractem avui, això del vincle social, la cohesió social, d'això en parla tothom, els polítics se n'omplen la boca, al carrer en parlem, però els científics socials estem parlant del mateix o estem parlant d'alguna altra cosa? O, com vam comprovar a l'hora de fer aquest informe del que ara comentaré, t'adones que hi ha almenys mitja dotzena, per no dir que una dotzena sencera, de maneres diferents d'entendre i d'analitzar i d'estudiar el que és la cohesió social, del que és el vincle social. Per tant, tenim aquest primer problema, que és l'utilitzar conceptes que són alhora de propis del sentit comú i que també utilitzem des de la ciència social. I l'altre, jo ja m'avanço a dir algunes coses, eh? Després els meus companys em poden discrepar, però l'altre problema que trobo greu és que nosaltres no anem tan de pressa com de pressa va la societat a canviar. I per tant, sovint tenim uns esquemes d'observació de la realitat, uns marcs mentals que han estat construïts potser fa 25 o 30 anys o 50 anys, que a vegades són el que expliquem en els cursos d'introducció a la disciplina, però que són esquemes, diríem, periclitats, i que el món ha canviat molt i que ens costa molt introduir aquestes noves qüestions. Avui en podem parlar, però ja després ho esmentaré també, però el canvi que ha produït les xarxes socials en les nostres maneres de viure i relacionar-nos és extraordinari, i no em jugo res, però podria jugar el que volguessin, que en els cursos d'introducció a la sociologia encara no es parla de les xarxes socials, o en tot cas no se'n parla amb la centralitat. Encara parlem de la família i parlem de coses, per dir-ho així, no dic periclitades, però diguem que al costat de les xarxes socials ja tenen un altre moment. Això va ser especialment visible per mi quan vam fer precisament aquest informe sobre la cohesió social a la Catalunya del segle XXI, els primers 20 anys. Aquest és l'informe escrit, un centenar de pàgines, llarg. El que vostès trobaran a la pàgina web en té unes 500, perquè són els textos complets, per tant, molt més extensos, molt més documentats. Però jo crec que l'informe és un informe, en fi, fet per persones de molta qualitat, i per tant el resultat també era i és un resultat bo. Vam tenir la pega que va sortir l'informe en plena Covid i gairebé no vam poder-ho divulgar massa. Es va haver de fer una presentació allò en línia i aquestes coses. Però a mi personalment, com a coordinador de l'informe, em va quedar un punt d'insatisfacció en la sensació aquesta que havíem estat analitzant la cohesió social al segle XXI com si encara estiguéssim al segle XX. Que, per dir-ho així, algunes de les eines encara ens faltava tenir, perquè no la tenim ni nosaltres, ni probablement no la té l'acadèmia en general, encara les eines adequades per poder observar la realitat social tal com és en aquests moments, que aquest segle, ja ho dèiem, però una cosa és explicar-ho, l'altra és poder-ho fer. Aquest segle XXI ha canviat d'una manera extraordinària en tots els terrenys. Per dir-ho així, com tractar ara termes clàssics de les ciències socials, com el vincle social, la cohesió social, la pertinença, què passa amb les dinàmiques socials de relació i d'interacció amb societats tan extremadament canviants, obertes, diverses com la nostra, com impacten aquestes noves tecnologies, que a més venen controlades no només pel que nosaltres volem, sinó per aquests algoritmes que ordenen les nostres relacions, és a dir, sense saber-ho, de fet estan ordenant les nostres preferències o les nostres maneres de relacionar-nos. Què en queda de la cohesió social en una societat amb tanta mobilitat com la que tenim ara? Que per una banda
som capaços de demanar als estudiants que viatgin, però alhora demanem que hem de recuperar i retenir el talent. I dius, posem-nos d'acord, volem retenir-lo el talent o el volem enviar fora, diguem, o amb quines lògiques d'anar i tornada, diguem, o de, que, com ho hem de gestionar. Això són molt contradictoris en els nostres missatges també davant de la gent jove. Bé, sigui com sigui, per parlar de tot això, jo ja, ja he acabat per presentar de manera general el tema. Per parlar de tot això hem demanat l'ajuda de tres experts molt qualificats i en terrenys que són els de les ciències socials, però terrenys fronterers i complementaris. Una antropòloga, un geògraf i un sociòleg. Els qui ens acompanyen són, d'una banda, la doctora Josepa Cucó, és catedràtica emèrita d'Antropologia Social a la Universitat de València, és membre de l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona, també de la Universitat de València, és actualment vicepresidenta del Consell de Govern de la secció de Filosofia i Ciències Socials, sota la presidència de Jaume Guillamet. Les seves recerques han transitat per 5 camps d'interès preferent: la societat tradicional i el camperolat valencià, l'amistat, l'associacionisme i els moviments urbans, els processos i grups polítics, l'urbanisme i els espais urbans, i també algunes qüestions més darrerament vinculades a l'estudi del feminisme i el gènere. No dic totes les coses que ha publicat perquè són moltes, però des dels títols són suggerents, eh? El quotidià ignorat, la trama associativa de València, o l'amistat, perspectiva antropològica, o bé, més recentment, de l'utopia revolucionària a l'activisme social. Aquest camp de la participació i de l'associacionisme és molt propi de la Josepa i ens ajudarà a pensar sobre aquesta qüestió de la cohesió social, el vincle, la pertinença. També ens acompanya l'Oriol Nelo, és geògraf, especialitzat en estudis urbans i ordenació del territori, i ha publicat un gran nombre de llibres i articles científics. És format a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb això som de la mateixa casa, i a la Johns Hopkins University, en un mestratge en Afers Internacionals. Ha estat director de l'Institut d'Estudis Metropolitans de Barcelona durant més de 10 anys, diputat també al Parlament de Catalunya, secretari per a la Planificació Territorial del Govern de la Generalitat de Catalunya i després una altra vegada a la Universitat. Vol dir que contempla aquesta anàlisi de la realitat social no només des d'un vessant més pròpiament acadèmic d'investigació, sinó també des de la gestió del territori, la gestió de la cohesió social, en definitiva. Per tant, la seva aportació serà molt interessant. Ha publicat molts de llibres, però recentment un que es diu El apoyo mutuo en tiempos de crisis, la solidaritat ciutadana durante la pandemia, un tema propi, ben propi del que avui parlarem, o l'efecto barrio, desigualdad social, segregació urbana i polítiques públiques a les grans ciutats espanyoles, una altra investigació també molt vinculada al que tractarem avui. I finalment ens acompanya el doctor Avi Astor, que és d'origen nord-americà. A mi m'agrada en aquests casos dir, ara com que ja fa temps que és aquí, que és un català nascut als Estats Units. És professor agregat, és el que diuen els Estats Units, representen així a la gent, doncs aquí hem de fer el mateix, un català nascut als Estats Units, professor agregat al Departament de Sociologia de la Universitat Autònoma, forma part del grup de recerca ISOR, que és un grup dedicat a la sociologia de la religió, però també a la memòria, a la identitat, en fi, diferents aspectes, a la religió en un sentit molt ample, que ara seria difícil aquí de justificar. Ha escrit sobre molts temes relacionats precisament sobre això, sobre religió, cultura i identitat, i ha publicat en moltes revistes de relleu, de molta importància en el camp de la sociologia. Seran ells els qui ens acompanyaran en aquesta reflexió
sobre el vincle social en un món obert, divers i canviant. Vull advertir, diguem, i disculpar-me, perquè m'he deixat el rellotge i tindré el mòbil aquí al damunt, però no és que estigui mirant els missatges, estaré mirant l'hora per veure que no se'ns escapi dels dits el temps. Jo us demanaré una primera intervenció del voltant de 10-15 minuts sobre això, si els conceptes aquests de vincle, de cohesió social, són adequats en una societat com la nostra. Si no fossin aquests, de què hauríem de parlar? També quins són els límits d'aquesta cohesió, perquè es parla molt alegrement i amb molta, i d'una manera a vegades inconscient, sobre la importància de la cohesió social, i una societat, en una societat diversa com la nostra, massa cohesió social podria ser un drama, podria portar a societats amb actituds xenòfobes, excloents i no inclusives, perquè la diferència podria fer nosa a aquesta cohesió. Per tant, cohesionat sí, però fins a on, fins a quin punt, no? podria ser positiva, fins a quin punt l'ascens de l'extrema dreta a Europa no pot tenir a veure amb un sentiment difús d'amenaça a la cohesió, precisament, diguem, a què se'ns escapa dels dits la pertinença, no? I llavors la gent reacciona defensant aquest espai de pertinença. I, per tant, si hauríem d'utilitzar nous conceptes o en quina situació està, si un concepte com el de nació encara és un concepte útil, no dic políticament, dic des del punt de vista de l'anàlisi social. Aquestes són les qüestions sobre les que els he demanat que reflexionéssim i m'agradaria donar la paraula a la Josepa Cucó perquè comencés. Moltes gràcies, Salvador. Bona vesprada a tots i a totes. Bé, el concepte de cohesió és un concepte que no és proper a la meva disciplina, a l'antropologia social. Nosaltres parlem d'altres coses. Però per això jo vaig a portar l'aigua al meu molí. I ja començaré dient que, com passa a totes les ciències socials, hi ha conceptes que són molt pesants, que estan lastrats per el pas del temps i per la tradició de pensament en la qual varen néixer, i això passa amb cohesió social. Fixeu-vos que es comença a treballar amb ell un senyor que li diuen Durkheim, que va escriure els seus texts a finals del segle XIX. Per tant, i també passa que el pensament al qual va donar pas és un pensament conservador i funcionalista i, a més, poc interessat per fer de la cohesió social un objecte d'investigació empírica. I si anarem a seguir aquesta línia i si ens fixarem només en aquesta tradició, contestant al que ens ha preguntat Salvador, si és un terme que ens és útil, doncs jo diria que no. Però la veritat és que és útil per a parlar de la nostra societat. Però la veritat és que la cosa, com sempre, passa en la vida real i també en la vida acadèmica, les coses no són tan senzilles, perquè en el desenvolupament d'aquest concepte hi ha com un moment de ressorgiment allà per la segona meitat dels anys 90, en el qual el seu sentit s'enriqueix i pren un caire nou. I és un caire que té a veure amb el món de la política i amb el món de les grans institucions internacionals, perquè és al calor de la Unió Europea quan el concepte de cohesió social reapareix com un tema vinculat al camp de la política pública i només després es represa per el camp acadèmic. Això ja apareix una miqueta més interessant. Aquesta vinculació entre cohesió social i política pública o polítiques públiques ha propiciat al seu torn una nova i creixent tendència de desenvolupament del concepte que, com destaca una politòloga canadenca que es diu Jane Jenson, defineix la cohesió social com capital social. I com que cohesió social, que era vincle, que era confiança, que era identitat, que era... Però mai el concepte de
de capital social. I jo el que ve, este és el fil que jo estiraré curtet, perquè no tenim molt de temps, però començaré amb una pregunta. Quina dimensió afegeix aquesta idea de capital social a les ja preexistents sobre cohesió social? Jo pensaria, m'atreviria a dir que afegeix o incorpora una dimensió essencial, que és la que representa el compromís cívic de la ciutadania amb la seva pròpia societat i que es fa efectiva a través de dos conceptes que són enormement importants, que són, per una banda, el de les associacions voluntàries i, per una altra banda, el de la participació. Cal dir, a més, que en aquesta teoria del capital social hi ha una corrent principal que suposa que n'hi ha un vincle directe entre, per una banda, la confiança generalitzada i concepte que no havia eixit, però que és la variable mitjançant la qual es mesura habitualment el capital social, i confiança generalitzada i participació associativa. Ja tenim aquí a les associacions. I segons aquesta tesi, diria que seria la pròpia vertebració, organització de l'associacionisme el que permet l'extensió de la confiança generalitzada a l'interior d'una societat. Però no totes les formes associatives valen per això. És a dir, incideixen de la mateixa manera en la generació de capital social i de confiança generalitzada. Únicament aquelles, o fonamentalment aquelles, que poden qualificar-se com obertes amb la seva interrelació amb altres organitzacions. Són associacions obertes que formen una xarxa ampla que estableix ponts entre grups i entre individus i que transforma la confiança particular en confiança general. Aquest és un nou atribut que abans no se donava a la idea d'associacions voluntàries. Per què? És a dir, un nou atribut que és una estructura pont entre grups i individus que propicia confiança generalitzada i que s'afegeix a altres atributs que ja gaudia la idea d'associacions des de l'època, també des del segle XIX, des del senyor aquell que es deia Alexis de Tocqueville. Què és el que diu aquesta corrent sociològica de les associacions, a banda del que jo acabo de dir? Bueno, se la considera com un dels factors fonamentals de l'estabilitat i l'equilibri dels sistemes democràtics contemporanis, se la considera com, o se les considera com els agents per excel·lència de la societat civil, no solament representen una de les formes més importants que tenim els ciutadans i les ciutadanes de participar i influir en la vida política, sinó que, a més, constitueixen un mecanisme de canvi social continu. Per què? Perquè tendeix a plantejar i a resoldre necessitats, interessos i aspiracions de la població que, evidentment, han estat canviant, que han fet que ens organitzem de manera diferent, com a mínim parlem des de la Revolució Francesa. És evident que les estructures associatives de les societats canvien amb el temps, són dinàmiques, etc. Bé, ja tenim, per tant, un bloc interessant per a parlar de cohesió. Quin tipus de pegament, quin tipus de ciment fa allò de les associacions? Però és evident que les associacions, com he dit abans, no són l'única forma de participació ciutadana. Per contra, les tendències actuals és que ens apunten a que les societats democràtiques del segle XXI, els ciutadans i les ciutadanes expressen de manera creixent els seus interessos, les seues voluntats, a través de formes de participació política no convencionals. I aquestes formes de participació política no convencionals, el seu sorgiment és, evidentment, de les últimes dècades, té que veure amb la indignació creixent davant de la precarització social, de la corrupció, de l'augment de la desigualtat, que es desenvolupa i es nodreix a partir de moviments
socials com els altermundistes, però també del l'anomenat 15M, que no solament és de Madrid, sinó d'altres molts llocs del món, i de la necessitat d'impulsar l'apoderament ciutadà. I al llarg del segle XXI el que passa és que aquestes formes noves i de vegades no tan noves d'expressió i participació política no solament es multipliquen, no solament pensem en manifestacions, sinó, per exemple, la detenció de desnonaments. Estic referint-me a la erupció de plataformes d'escrutini digital, m'estic referint al sorgiment de mitjans de comunicació alternatius, de plataformes ciutadanes en defensa de serveis públics, d'iniciatives legislatives populars i un llarg, etc. I totes aquestes formes, i estic ja quasi acabant, utilitzen habitual i característicament el potencial oferit per les noves eines de comunicació, és a dir, per internet, per a la mobilització política, però no solament aquestes noves de participació política ho fan també les associacions. I quan més obertes són les associacions, més hi participen amb la difusió, la interacció i la interrelació, la difusió de les seues idees i la interacció amb altres a través de diguem, les xarxes online. Per acabar, diré dos cosetes, dos puntets. D'aquestes formes de participació política no convencionals, pues hi trobem dos grans protagonistes a partir de 2011, una cosa així. Per una banda, les que s'anomenen les formes postconvencionals de participació, les manifestacions, que sempre existeixen, evidentment, des de fa bastant de temps, manifestacions obreres del DNU, però les d'ara tenen un altre caire, i la signatura de peticions. I després està la invenció d'unes modalitats d'acció política que, entre altres, jo voldria citar, perquè les trobo força interessants, són les que tenen que veure amb el consum i que signifiquen l'apoderament dels consumidors i de les consumidores enfront del mercat i del sistema polític tradicional, aquest últim mancat de competències per a fer front als riscos globals emergents. I així està la ciutadania. Com participa en això? Pues a través de dos tipus diferents d'acció. Uns són accions col·lectives individualitzades, boicot a no comprar un producte o una marca de manera conscient, o el contrari, que és boicot, és a dir, comprar un producte o una marca preferent prenent com a referència determinada etiqueta. I després estaria altre, en el qual els ciutadans i les ciutadanes participen com a activistes en organitzacions, ja siguin ONGs, cooperatives, etc., que actuen com a intermediaris entre la política governamental o parlamentària i els polítics i la política de la vida quotidiana. I si veiem, tornem a anar amb això una altra vegada al món de les associacions, que és un fet que jo considero fonamentalment important i que concretament en l'estat espanyol, seguint un sociòleg espanyol afincat als Estats Units, que deia el Juan Liz, que deia que los españoles es que somos muy poco dados, i ho deia en castellà, clar, somos muy poco dados a asociarnos. És a dir, no havien tingut en compte el que havia passat en el franquisme. Ha estat poc estudiat i jo crec que caldria continuar treballant en aquest camp. I amb això, moltes gràcies. I... Molt bé. Gràcies. Ja. Molt bé. Molt clara i molt ajustada al temps, també, que ens va perfecte. Moltes gràcies, Josepa. Oriol, per ordre així de proximitat. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Deixeu-me abans que res agrair molt l'amable invitació per ser aquí aquesta tarda. Gràcies també a la presidenta de l'Institut, al president de la secció i a tots vostès per la seva presència. El tema que ens planteja
en Salvador aquesta tarda, ja ho veuen vostès, no és un tema xic. No? Per això, i per mirar d'abordar-lo amb el temps necessàriament breu del que disposem, seguiria el mateix procediment de la Josepa, no? Que és tractar de veure què és allò que des del meu camp, específicament des del camp de la geografia, dels estudis territorials, s'ha dit sobre aquesta qüestió i quina ha estat la nostra tradició, per un costat, aquesta tradició més de segle XX a la que es referia en Salvador, i quines són les línies més aviat que ara se segueixen com a més innovadores. No? Tradicionalment, com s'ha vist això de la cohesió territorial? Com l'hem vista a Catalunya? Vostès, molt de seguida, no? Si jo els hi plantejo un seguit de díades, un seguit d'oposicions, hi trobaran el ressò. Equilibri territorial, desequilibri territorial, concentració, desconcentració, macrocefàlia, policefàlia, no? Aquesta és la nostra tradició. Nosaltres hem tingut tradicionalment, no, al llarg de bona part del segle XX, la noció de que el nostre territori estaria cohesionat si mantenia una noció que se n'ha dit d'equilibri. I aquest equilibri vindria a implicar una distribució enraonadament homogènia de població i activitats sobre el territori. I per tant seria contrari a la concentració ultrança, a la concentració urbana i a la formació de grans unitats de població. Aquesta és la tradició que arranca des de finals del XIX i que ens segueix, doncs, els tres primers quarts del segle XX. No? És una tradició que ja ho veuen vostès, que si anem a buscar la contrària de la cohesió, que seria la fractura, no? Doncs buscaria la fractura en el camp ciutat, no? Gaciel, no? Les viles espirituals, s'imagina aquell marcià que sobrevola, no? El nostre país i diu quina meravella, és la terra més hermosa que hi ha hagut mai en el món, no? I veu aquella taca fosca, infame, malaltissa, i diu com és possible que aquesta gent que viu aquí hagin permès que surti això? I això és la ciutat. Desfem la immensa foguera. Tornem a encendre arreu els vells fogars dispersos. Cada gota el seu càntic, cada aigua la seva dent, a la seva déu, no? Bueno, etc. Aquesta és una. L'altra seria la que ha buscat la fractura amb les grandàries de les poblacions. Hi ha més cohesió, la Josepa que ha estudiat les qüestions agràries del camp, hi ha més cohesió en les localitats xiques que en les grans, se'ns ha dit. No? La concentració de la població en les localitats grans no només trenca la cohesió territorial, sinó també trenca altres formes de cohesió, l'ordre moral, l'ordre religiós, l'ordre social. Altra vegada, diguem-ne, la ciutat com l'origen del trencament de la cohesió. L'Andreu Domingo, que ha estudiat en Vandellós, no? L'ordre familiar. Les dones, en concentrar-se a la ciutat, pensen en altres coses, no volen tenir fills, no? I llavors ha de venir gent de fora. I així es trenca la cohesió i s'esveixen, per dir-ho com Vandellós, les nostres virtuts racials, no? O podríem anar a buscar altres oposicions, no? Les oposicions entre les grans unitats geogràfiques, la plana, l'interior, la Catalunya pobra, la Catalunya rica, no? L'estudi aquell de Miró i Ardèvol, d'Encena, etc., els anys 70. Aquesta és la tradició de la que bevem i de que, en fi, de la que som d'autors en molt bona mesura, no? I que la sentim cada dia, mira, l'Espanya vacia, que estem aquí mateix. Avui dia és veritat que en el nostre camp es busquen altres explicacions més aviat, no tant per parlar de cohesió, sinó per parlar d'un altre tema, no? Que és el tema que és la desigualtat. I què explicaria la desigualtat territorial? I es busca més aviat l'explicació en fractures
més xiques i insidioses en el territori, no en aquestes grans oposicions del camp, la ciutat, l'urbà, el rural, la localitat gran, la xica, la Catalunya pobra, la Catalunya rica, no? Sinó més aviat en aquestes separacions entre els grups socials en el territori en funció de la seva capacitat d'escollir lloc de residència. Allò que se n'ha anomenat la segregació residencial. La segregació residencial seria això, no? La tendència de les llars, els individus, a separar-se sobre l'espai segons la seva capacitat de què? De triar lloc on viure. I aquesta de què depèn? Depèn, com sabem, essencialment de dues variables, no? Una dels nostres ingressos, dels ingressos de les persones i de les llars, d'altra part, d'altre costat, dels preus del sòl i de l'habitatge. En aquesta situació, òbviament, aquells qui més tenen major capacitat d'escollir, aquells qui menys tenen en tenen menor, i aquells qui menys tenen van a raure de manera inevitable allà on els preus són més baixos. Per què són més baixos? Doncs perquè el parc d'habitatge ja és de pitjor qualitat, perquè són menys accessibles, perquè tenen menys serveis, perquè l'espai públic és... I els altres? Els altres també s'apleguen, no? També s'apleguen per gaudir de les avantatges de viure entre els que són com ells, potser de pagar impostos que no han de compartir amb altres a l'hora de fornir serveis, etcètera, etcètera. És a dir, la separació dels grups socials sobre l'espai es produeix, diguem-ne, no només pel confinament, si ho volem dir, per aquesta, pel confinament dels que menys tenen, sinó també per la secessió dels qui més tenen. I això va dibuixant una plasmació de la desigualtat social sobre el territori que té unes determinades característiques. La primera és un tret estructural, és un tret estructural de la manera com emprem el territori en el nostre sistema capitalista, no? En Cerdà, a la monografia estadística de la classe obrera de Barcelona, no? ja descriu segregació, no? Com l'havia descrit Friedrich Engels uns pocs anys abans a Manchester, no? Aquesta tendència a la separació en funció de la capacitat adquisitiva de cada un. Primer, tret estructural. Segon, ens solem preocupar de la segregació dels qui menys tenen, no? I a vegades es parla de la necessitat de dispersar els qui menys tenen. Sembla que no ens preocupa tant la concentració dels qui més tenen. No he sentit a dir mai a veure de quina manera dispersem la població dels que viuen a Sant Cugat, no? Per tant, és un tret estructural, és un tret que afecta tots els grups socials, és un tret que tendeix a agreujar-se. I això, no, dissortadament, no és una tendència privativa nostra, no? Ara fa poc un grup que dirigeix un senyor del Tit Tabaro, no? Han publicat una monografia enorme amb dades de, sembla que són 23 metròpolis d'arreu del món, mostrant, emprant el mateix mètode, com la segregació tendeix a créixer a tot arreu, no? Quart, té una notable continuïtat territorial. És a dir, aquelles àrees que s'especialitzen tendeixen a mantenir-se especialitzades. I, finalment, ha saltat d'escala. Abans parlàvem d'en Cerdà, no? Si en temps d'en Cerdà allò que s'especialitzava eren les cases, fins i tot els pisos d'una casa, però les cases d'un carrer, els carrers d'un barri, els barris d'una localitat, avui dia se'ns especialitzen territoris molt més amplis. Se'ns especialitza municipis sencers, eixos metropolitans sencers, l'eix del Besòs, l'eix de la carretera de Coll Blanc, l'eix que va de Sarrià a Sant Gervasi cap a Sant Cugat. I si aneu mirant, no, també els nostres pobles, els nostres municipis del conjunt de Catalunya van prenent diverses coloracions, no? En aquest s'hi concentren els músics. En aquell, és la segregació que va operant aquest nivell d'escala. Quan mirem avui
fins a quin, quins són els factors més explicatius de les fractures, de les desigualtats, veiem de seguida que aquest de la segregació ens resulta més explicatiu que aquells que havíem emprat en el passat. Per exemple, si nosaltres volguéssim emprar, que et diré, el de les grans oposicions territorials, no? La gent de més de 24 anys que resideix al Pirineu, que té estudis superiors, quin percentatge és? Doncs el 25%. I els que viuen a la regió metropolitana, quan són? Doncs el 30%. Home, hi ha una diferència. Però és que si mires la diferència entre els que viuen en les seccions censals benestants i les que viuen a les vulnerables, la diferència no és de 30 a 25, és de 52 a 16. A Sant Cugat, dels majors de 24 anys que hi viuen, més del 60%, el 64%, són titulats superiors. A Cunit, per citar-ne un altre municipi, són el 19%. I això és molt... Haig d'acabar, no, Salvador? Això és molt important, és greu o no ho és? Després en podem parlar potser més extensament, no? Però el que tendim a pensar és que la segregació no només reflecteix la desigualtat, sinó que també la manté i la reprodueix. És a dir, és un fenomen que es retroalimenta amb la desigualtat. És un resultat de la desigualtat i al mateix temps és una base a través de la qual aquesta desigualtat creix, es manté i creix. Gràcies. Molt bé. Els he dit que tindríem una mirada molt ampla en aspectes, amb aproximacions molt diferents. A veure si després entre tots ho lliguem una mica. Avi, és el teu temps. Moltes gràcies, Salvador. Jaume, és un honor i un plaer formar part d'un panel tan distingit. Demano disculpes amb antelació pel meu català. Segurament hi haurà molts errors, però intentem. La cohesió social porta molts beneficis clars, com són la confiança mútua, el suport social, una reducció de conflicte, de violència. De totes maneres, en contextos de polarització profunda, sembla de vegades molt lluny de la nostra realitat. Les fonts d'aquesta polarització són diverses. Oriol ha parlat sobre la segregació, les desigualtats, i aquesta polarització està exacerbada pels efectes de les xarxes socials, les cambres d'eco i altres desenvolupaments vinculats o generats per la revolució digital. Hi ha un debat actualment als Estats Units sobre si el que veiem actualment és la intensificació de la polarització o més bé la radicalització de la dreta i la magaficació del Partit Republicà. Aquí faig referència al moviment de Trump, Make America Great Again, i com aquest moviment ha guanyat cada vegada més control sobre un dels partits principals. I jo crec que aquest debat també té rellevància a altres contextos on la dreta o l'extrema dreta està augmentant. Deixant aquest debat al costat un moment, queda clar que els nacionalismes chauvinistes i exclusivistes han agafat molta potència els darrers anys en molts llocs. I crec que hi ha cert dilema entre la gent que
es pensa progressista, d'esquerres. Per un costat, quan veiem individus o formacions que denigren, insulten o, i deshumanitzen els immigrants, les minories, ens genera indignació i la nostra inclinació és invertir la fórmula i denigrar, deshumanitzar aquests actors que són moltes vegades racistes, xenòfobes. I no obstant, al fer-ho, al final, acabem contribuint a aquesta polarització i a les divisions que caracteritzen la nostra societat i que són tan verinoses. No estic dient que la crítica no sigui important, o sigui, la crítica és imprescindible, però hi ha maneres diferents de criticar. És comú al fer aquestes crítiques deshumanitzar, avergonyar, quan de vegades trobar alguna manera de connectar amb la humanitat d'aquests actors. És l'única manera d'influir en la seva perspectiva. Les investigacions demostren que els arguments racionals tenen poca eficàcia, eficàcia a l'hora de canviar maneres de pensar, valors, morals, sense cap connexió emocional. De totes formes, reconèixer i connectar amb la humanitat d'aquests actors que ens semblen moltes vegades tan tancats, tan repugnants, no és gens fàcil. El lema la unitat en diversitat s'ha popularitzat en molts llocs últimament. Mentre és un objectiu evidentment lloable, el que veiem és que sense una base estructural i organitzacional que pugui crear les condicions per a aquest tipus d'unitat o cohesió, no es realitza a la pràctica. Aquí podem fer connexió amb el que ha dit la Giuseppa sobre capital social. El que necessitem són organitzacions que reuneixen diferents grups i perspectives, cosa que resulta molt complicat en contextos de polarització. Però són aquestes organitzacions que creen no només capital social que reforça vincles amb gent ja vinculada, sinó també que generen capital social de pont, que reuneixen persones amb perspectives diferents. Doncs, quan parlo de la diversitat, no estic referint a una diversitat superficial, una diversitat basada en no només representació de diferents races, ètnies, etc., gèneres, sinó també d'una diversitat més substantiva. I falten organitzacions que aglutinen perspectives, ideologies, que són substantivament diferents. Si tornem al cas del meu país, un moment, als Estats Units, fa anys els dos partits principals funcionaven com a gresols, d'alguna manera. Reunien gent de diverses classes, etnicitats, zones
geogràfiques, amb perspectives i experiències molt diferents. Jugaven el paper de moderar els extremismes dels dos costats i estaven orientats al compromís i hi havia un interès, una voluntat de veritat de governar i governar bé i no només guanyar eleccions i ser els guanyadors. Avui dia, en canvi, tots pensen de manera més bé com nosaltres contra vosaltres, el meu equip contra el teu equip, i no hi ha un esforç de crear una perspectiva conjunta, una perspectiva que pot englobar els interessos de diferents segments de la població. En lloc de, hi ha un tribalisme molt potent. I en lloc de suavitzar les divisions, els diputats moltes vegades les fomenten activament i intencionalment. Doncs la política d'identitat, que avui dia és tan central a tota la política i els debats que hi ha a diferents societats diverses, pot ser una font important de reflexivitat i cohesió social en contextos amb molta diversitat cultural i ètnica. Tanmateix, si no hi ha organitzacions i líders polítiques que dirigeixen la política d'identitat de manera que faciliti interaccions i conversacions productives i no només conflictives i destructives, aquesta política d'identitat acaba sent altra font de polarització i tal com veiem al meu país, però també en altres contextos. Bueno, fins aquí, jo crec. Gràcies. Molt bé. Bé, molt suggerent totes tres intervencions en terrenys diferents, diguem, des de mirades diferents, que és el que volíem. I ara el que m'agradaria és si entre vosaltres mateixos voleu fer-vos alguna interpel·lació abans de passar la paraula als assistents perquè ens facin també les seves preguntes o comentaris. Però, Josepa, va, que et veig. Bueno, a mi és que m'ha resultat molt suggerent el que han dit els meus companys i per tant se m'ocorreixen moltes coses, però per exemple amb els dos, amb el tema de la fragmentació i de la... quina paraula s'ha utilitzat? Tu, Oriol. Què has dit? Fragmentació? No. Parlàvem d'equilibri i desequilibri, no, la segregació. La segregació. Sí. És evident que la segregació mai és absoluta, és evident, però també és evident que aquells barris, perquè a mi m'agrada anar a barris, no? Els barris que aparentment estan més segregats, tenen majors taxes de desigualtat, etc., tenen una vida de barri i una vida associativa i una vida organitzativa infinitament més rica que la que tenen els barris benestats, etc. I això seria una contradicció, no? Jo, al meu company avi, jo te demanaria quines polítiques a nivell d'organitzacions més micro, perquè l'avantatge de les associacions, per exemple, o d'altres tipus d'organitzacions informals, és que són menudetes, són menudes, on la gent es coneix cara a cara, on s'estableixen uns lligams, per exemple, qüestions
en llocs d'extrema violència s'han fet experiments molt interessants de gent que mai havia estat junta i han arribat a fer-se allò que són amics o almenys una certa afinitat, contacte amb gent que no. Eixe nivell micro que s'estableix a nivell de barris o que se pot establir entre... Això funciona? I... Mitiga? Vaig endavant. Moltíssimes gràcies a la Josepa per això. No? Esclar, els barris, diguem-ne, els barris segregats són tant els que són molt homogenis pel costat de renda baixa com pel costat de renda alta. No? La segregació per ella mateixa és un problema o és només un reflex? Aquest és un tema molt debatut. No? I aquí la literatura no és gens pacífica, no? I la política tampoc. No? Per què? Perquè hi ha tota una branca que ve a dir, escolta'm, el fet de que la gent visqui separada és únicament el reflex de la desigualtat. Per tant, si el que us preocupa és que la gent visqui de maneres diverses perquè són rics i pobres, el que heu de fer és polítiques de caràcter fiscal, de caràcter educatiu, etc, etc, per reduir la desigualtat social. Però deixeu els barris tranquils, no? Deixeu-los tranquils per diverses raons, no? Primer, perquè qui sou vosaltres per obligar a la gent a viure plegada? Hi ha restaurants de 50 euros, hi ha bars de menús de 10 euros. Se'ns acudiria de barrejar la gent perquè mengi junta? Qui som nosaltres, qui sou vosaltres urbanistes per dir-los que han de viure plegats? I quins avantatges se'n deriven de que visquin plegats? Potser som més infeliços, potser hi ha un efecte de demostració, no? Que veus el ric i que no t'agrada veure, potser la teva canalla anirà a escola amb altres que tenen més mitjans que ells i se sentiran pitjor. Potser estàs expropiant a la gent del seu dret de viure separats. I mirat des d'una perspectiva... Potser a l'altre costat de l'espectre polític, potser el que us preocupa és la concentració de les classes perilloses. I el que vosaltres voldríeu és dispersar les classes perilloses sobre el territori perquè no revoltin, no? No fos cas de que tots aplegats prenguessin consciència. Aquesta és una via, que seria la via, si ho volem dir així, negacionista de l'efecte barri. Hi ha una altra línia que el que ve a dir és, mira, el pobre... si ho volem dir així, no és només aquell que no té uns determinats recursos o que no té un determinat nivell de formació, sinó aquell que viu en un entorn que li fa difícil, li dificulta arribar amb aquests recursos, amb aquesta formació, amb aquest nivell de benestar. Amb extrems que a vegades van doncs, també en l'àmbit de la salut, en l'àmbit, etc. I per tant, una manera de reduir la desigualtat és també intervenint sobre l'entorn. No? I d'aquí ve la noció del dret a la ciutat. No? La ciutat seria equitativa no només quan tothom tingués un accés enraonadament equitatiu a la renda i als serveis, sinó quan això es pogués fer de totes les parts del territori. Són dues maneres de veure-ho. La segona és la que suggereix això, diguem-ne, que la segregació no és només el reflex, sinó que és també un mecanisme que contribueix a la desigualtat. Què hem de dir d'això? No? Doncs, esclar, hi ha molta doctrina per un i un altre costat. Els estudis que hem fet nosaltres més aviat ens inclinen cap al segon costat. No? I això, des del punt de vista de les implicacions per les polítiques públiques que se'n deriven, vol dir que seria bo intervenir a la ciutat, seria bo intervenir als barris. Primer, per millorar-hi les condicions dels que hi viuen, també per
a temperar les causes de la segregació residencial que estan en les dotacions diferents d'equipaments i serveis sobre el territori. No sé si t'ha contestat una mica, Josepa, potser no gens. Me falta la gent. L'altre dia vaig anar amb un debat i la meva companya del debat portava una samarreta que posava a tu teoria le falta calle. Ja estava derrotat abans de començar, dic, ja no dic res més, eh? I si em falta la gent també estem futs. No, però són la gent la que se separa, sí. No? Són la gent les que viuen en un barri o viuen en un altre barri, no? I, bueno. Però jo no, volia dir un exemple. A la ciutat de València n'hi ha un barri tremendo que ja no veu la mar, està al costat de la mar, ja no veu des dels anys 80, és de Nazaret. I jo he fet treball de camp com a antropòloga que sóc allí i la taxa d'associacionisme i el nivell de treball de reivindicatiu de la gent per a millorar la seva situació. Per què no veu la mar? Perquè el port ha ocupat la platja i el que encontré, com diuen uns veïns, diu, jo abans sentia la mar i ara sent les grues i els camions que passen al costat per una, en una gran paret que n'hi ha, que els separa. Si no haveren estat aquests veïns i veïnes que des dels anys 70 han estat treballant de manera tremenda, han assolit uns nivells, diguem, de serveis públics molt interessants i molt acceptables. I jo vaig escriure una cosa que es deia és un barri marginat, però no marginal, perquè els veïns, malgrat els polítics, també democràtics, han aconseguit tota una sèrie. Per això deia, me falta la gent. Val? Vull dir... Tu t'has fet una petició, diguem, sobre diguem, el marge dels grans, per tots dos grans partits, l'associacionisme aquest més petit. De la meva experiència petitíssima als Estats Units és que precisament això és molt intens. És a dir, que a mi m'ha sorprès extraordinàriament als Estats Units la capacitat d'organització a petita escala, molt al marge dels grans partits, no? Per tant, la pregunta em sembla especialment pertinent, és a dir, diguem, aquesta situació que tu descrivies ha anat en contra d'aquesta vida associativa, diguem, en un país que com que l'Estat no supleix molts serveis, la gent s'ha d'autoorganitzar, o s'ha salvat? Sí, hi ha un llibre que va escriure un autor que es diu Robert Putnam, és el llibre on desenvolupa aquest concepte de capital social que Josep ha comentat, i el nom del llibre és Bowling Alone, com anar a fer bowling, no, com és? Jugar bolos. Sí, bueno, bolos sols. I és un llibre sobre com aquesta vida associativa ha baixat molt a les darreres dècades. I, segons Putnam, és una font de la polarització, de la falta de confiança mútua, de la falta de connexió entre diferents grups de la societat. Doncs, també... anava a mencionar un llibre d'Ashutosh Varshney sobre, bueno, altre context, que és l'Hindi. I és un llibre sobre els conflictes entre musulmans i hindus a l'Hindi. I ell volia saber per què en alguns llocs hi ha molt de conflicte, molt de violència, i en altres la convivència està més o menys bona. I el que va trobar és que els llocs que tenien un teixit associatiu molt viu, amb associacions,
on participaven no només un grup o l'altre, sinó els musulmans i els hindús a la vegada, tenien molt menys conflicte, molt menys violència entre els dos grups. Doncs jo diria que aquest món d'associacionisme a nivell o a escala petita, a nivell de barri, és molt important. Hi ha molts exemples també aquí a Catalunya, però també diria que des des de dalt, els partits polítics i les formacions que operen a escala més alta, també, o sigui, són igualment importants, doncs s'ha de treballar als dos nivells. Si voleu fer algun comentari, jo volia fer una petita intervenció, o sigui, bueno, diguem allò, complicar les coses, no embolicar la troca. Assenyalant, podríem dir, tres paradoxes per cadascun del que heu dit. No sé si ho sabré dir brevíssimament, però Josepa, totes aquestes formes de participació política no convencionals, clar, tu només has parlat de les progres, per dir-ho així, de les que ens cauen bé. Però resulta que d'organitzacions, per exemple, en contra de les energies renovables, tot això dels NIMBY, de no, el meu pati no, hi ha una gran quantitat d'organitzacions en aquests moments que són d'aquestes característiques, formes de participació política no convencionals, però que generen una diríem, que són reactives, per dir-ho així, no diré reaccionàries, però que sí que són reactives. I per tant, diríem que són resistències al canvi, no són portadores de canvi, sinó fan resistència al canvi. I per tant, aquí hi ha un doble, això, una mena de paradoxa, no? Alhora que sí, però alhora que no. Diguem-hi, no sé en quin punt està. Us ho dic a cadascun per no interrompre. Oriol, em sembla, en fi, ja saps que m'agrada molt aquesta anàlisi que fas i que, de fet, si llegiu el text de l'informe sobre cohesió, això apareix d'una manera documentada i molt ben explicada, vull dir que sí, que es pot aprofundir, però tal com parles, sembla que com que la desigualtat crea segregació i la segregació desigualtat, això és una mena d'espiral inacabable, però històricament més aviat diria que estem més bé, no? És a dir, que mai no havien tingut la gent tan a prop tots els serveis, educació pública per tothom, un sistema sanitari raonablement a prop per tothom. Per tant, diguem, això va pitjor o va millor? És a dir, que com lliguem una cosa amb l'altra? Diguem, tot el progrés que s'ha fet i on se situa el fracàs de tot aquest progrés que s'ha fet, no? I tu, avi, també una qüestió que de fet ja has apuntat. Jo anava apuntant aquí per replicar-te i ara ho tinc més complicat, no? Però sobre la política d'identitats, que a mi em preocupa també en la segona part del teu comentari, no? Les polítiques d'identitats fàcilment acaben generant, més que reconeixement, acaben generant conflicte. És a dir, el racisme, no sé si ho diré bé, que se m'entengui, però el racisme implícit en els moviments antiracistes, diguem, pot ser greu, diguem, o pot arribar a ser greu, diguem, en les maneres. Recordo una vegada que anunciaven una exposició de pintures d'una noia africana i deia que aquella pintura expressava l'esperit de la negritud. Jo pensava, ostres, això no és racisme? És pensar que la negritud té esperit, perquè llavors la blancor també té esperit. I si això ho essencialitzem, és a dir, si les identitats les essencialitzem, les fem incompatibles. Dic, això sí que és racisme.
Més aviat, a mi m'agrada la posició del Manuel Delgado, aquella que diu que el que tenim dret és a la indiferència, és a dir, el dret a la indiferència, que ningú ens pregunti si són blancs o negres i que li importi a tothom tres pitos, és a dir, tot el contrari de les polítiques identitàries. És a dir, escolta'm, abans, per ser mestre, havies d'anar a missa de Pasqua, no? I havies de portar el certificat de que anaves a missa. Per, afortunadament, ara ningú pregunta si vas a missa o no vas a missa per ser mestre, no? Diguem, és un progrés en aquest sentit. I aquesta paradoxa també entre les polítiques d'identitat que volen ser reivindicatives i que alhora exclouen. M'agradaria allò, com ho veus, això? No sé si us he complicat massa la vida. Jo vaig així per la tangent. I dir una cosa, és que sempre anem a trobar en qualsevol fenomen que... És a dir, jo m'he fixat en aquells tipus d'organitzacions que me pareixen, o de fenòmens que me pareixen, diguem, més propiciadors de canvi i que suposen que la ciutadania hi participa, però també participa en les que són de caràcter reactiu, no proactiu. No? I llavors, com deia l'Henri Lefebvre, que algú també ha citat per ahir, ell deia, quan, si veieu un fenomen, en cuidadito, que il y a toujours l'autre, n'hi ha un altre vessant, n'hi ha una altra mirada que el propi investigador i investigadora tenim que tindre en compte. I és, jo estic totalment d'acord, clar que sí, però també un clàssic també deia, un altre deia, però també és legítim que, dient-ho clar, diguem, ens fixem en un aspecte o en l'altre. Així, ja veieu que m'he anat per la tangent. Sí, no sé si era pertinent el que deia. Clar, pertinentíssim. Jo voldria, de fet, comentar, si puc, també una breu referència a les altres paradoxes, no només a les que en Salvador fa, diguem-ne, fa evidents a partir de la meva intervenció. No? Deia en Salvador, totes les formes de participació política, n'hi ha de tota mena. I n'hi ha unes que en algun moment es poden semblar més simpàtiques i altres menys. No? Ell amablement esmentava aquest llibre sobre les iniciatives solidàries en el període de la pandèmia. No? Això, 34 grups de recerca a tot el món, fem tal, tal, ens posem a censar-ne, no? I identifiquem més de 3.000 iniciatives, no? Amb un exercici de cartografia col·laborativa d'iniciatives solidàries. I a més, al llibre li hem posat l'apoyo mutuo, que això s'ha de dir en castellà perquè ve de la premsa anarquista valenciana, no, que publicaven els llibres de Piotr Kropotkin, el príncep anarquista, no, que com vosaltres sabeu té l'apoyo mutuo. Va, molt bé. En acabar el llibre, jo els deia als companys, esclar, hauríem hagut de fer l'altre, és a dir, el dels moviments populars que en el període de la pandèmia han tingut una altra expressió. Els antivacunes, els dels alcaldes i no només alcaldes que han dit no volem que la gent de la ciutat vingui cap aquí perquè ens contamina, els etcètera, etcètera, etcètera. No? Això és ben bé així, hi ha moviments, diguem-ne, de tota mena. Quina és la relació d'això amb la segregació? El que nosaltres, en fer aquestes cartografies, per exemple, en fer allò que hem anomenat el mapa de la innovació social a Catalunya, que és l'intent de cartografiar formes innovatives d'aquestes a les que esmentava la Josepa, no? D'organització en els barris, etc. El que veiem és que, quan que anem cartografiat 700, no? És que no es troben certament en els barris més benestants, en aquells de més nivell de renda. Però tampoc les trobem especialment en aquells barris on més esperaríem de trobar-les, és a dir, en aquells barris que tenen més necessitat. Per què? Perquè els hi manca, abans l'avi es referia, potser capital social, no? És a dir, aquella capacitat d'organitzar-se. On en trobem? Per entendre'ns, no en trobem tants a la Trinitat Nova o a Roquetes, no? I en trobem més a Horta, al Guinardó, a Gràcia o a Hostafrancs.
Bueno, aquí hi ha un tema gruixut, no? Que és la capacitat redistributiva també del moviment social. No? Davant d'això, estem millor o estem pitjor? Abans esmentava, deia Engels, poc abans de Cerdà, doncs havia fet, pocs anys després publicava La qüestió de l'habitatge, no? Que acaba amb aquell dictum tremendo, no? De que diu, és follia esperar a la ciutat i a qualsevol altre lloc que es puguin millorar les condicions de vida dels treballadors. Ni millorant la ciutat ni per al cap altre mitjà. L'única forma possible de millorar les condicions de vida és acabant amb el modus de producció capitalista. Tertium non datur. No? Esclar, vist almenys des de països com el nostre, la història no li ha donat la raó. No. Per què? Perquè els treballadors de 1872, quan Engels publicava La qüestió de l'habitatge, vivien indiscutiblement molt pitjor del que viuen ara. No? Ara, és veritat també que en molt bona mesura aquesta millora és resultat de les conquestes dels mateixos treballadors i treballadores, no cal dir-ho, i és veritat també que aquestes conquestes estan contínuament exposades a l'erosió i a la ciutat tant com en qualsevol altre lloc. És a dir, que la ciutat pot ser un mecanisme de redistribució social a través de l'espai públic, a través dels equipaments, etc. Però al mateix temps, contínuament, és un espai que és objecte d'apropiació, és objecte d'expoli. Aconseguim espai públic i tenim el risc de que se'ns privatitzi. Aconseguim equipaments i correm el risc de perdre'ls, etc. I per tant, és una batalla incessant. Tenia algunes coses a dir sobre les identitats, però ja no em vull estendre més. Perdona. Gràcies per l'observació. Jo diria que no dubto que hi ha grups que celebren alguna identitat racial o ètica de manera essencialista, gairebé colonial, que sigui problemàtica. De totes formes, jo crec que clar, aquests exemples són males, o sigui, com la política d'identitat no ha de ser. De totes formes, jo crec que és molt contextual. Si agafem, per exemple, el moviment Les vides negres importen als Estats Units, Black Lives Matter, no? Els que critiquen aquest moviment utilitzen el lema All lives matter, totes les vides importen. Vistes de manera abstracta, el lema totes les vides importen pot semblar molt més universal, inclusiva, etc. Però en un context de desigualtat, de segregació, d'abusos per part de la policia, la lema Black Lives Matter té més sentit, és molt més important per la societat i per avançar la lluita per la igualtat i contra la discriminació. I la lema All Lives Matter en aquest context, encara que sembla molt més universal, és al final més exclusivista. Molt bé. Potser ara hauria, si no teniu res més a dir, potser hauríem de deixar que el públic, els assistents que heu escoltat pacientment aquestes intervencions, si teniu algun comentari a fer, alguna pregunta, alguna observació, que segur que enriquirà el que s'ha dit des d'aquí a la taula, que la faci. Con mi pregunta me sitúo en las fracturas del vínculo social que habrá en los contextos futuros, no en el actual. Uno de los posibles futuros a los que nos dirigimos la sociedad debido al colonialismo y al capitalismo existente es el ecofascismo. Esto hay muchos científicos, investigadores que lo argumentan, entre ellos Antonio Turiel, que supongo que lo conocéis,
Y bueno, las realidades que sustentan esta afirmación son muchísimas, pero entre ellas la inacción política respecto al cambio climático, el auge de la polarización, como bien decías, usando, y como también bien decías, usando la identidad con estos fines, el individualismo provocado por las estructuras jerárquicas relacionales actuales. En este ecofascismo se replicarán los sistemas del feudalismo, donde habrá una élite minoritaria que controle los recursos y una sociedad sometida a una pseudoesclavitud. Mi pregunta es, ¿qué estructuras relacionales y sociales creéis que se deben cambiar radicalmente? ¿O qué otras sociedades hay que mirar del pasado presente para que este futuro no sea un futuro para nosotros? Algú de vosaltres? Sí, agafem alguna intervenció més, si hi són. Xavier. Bona tarda i moltes gràcies. Llegint aquests dies els Engler, parlant de les lluites no violentes, feien una lectura positiva de la polarització social, venint a dir d'alguna manera que és la lluita de classes clàssica i que aquesta polarització no fa altra cosa que evidenciar els conflictes socials provocats per les desigualtats i, per tant, que empenyen a intentar resoldre'ls d'alguna manera. No ho sé, com que és un concepte que has fet servir tu, el doctor Astor, doncs m'agradaria veure què en penseu. I una altra cosa, potser més general, que fluctua per damunt de totes les intervencions, és clar, el tema és repensar el vincle social. Diguem-ne que la crítica postmoderna o anti-il·lustrada, doncs, en contra dels relats clàssics de salvació i de les ideologies doncs, més o menys comunitaristes, diguem així, per dir-ho d'alguna manera, és evident que han provocat un procés d'individualització molt poderós, molt potent, que no sé si d'alguna manera ha deixat despullat això el vincle social i potser això podria explicar el renaixement doncs, de qüestions identitàries que dèieu o dels mateixos nacionalismes en la mesura en què tenen una part de vinculació social en què la gent se sent protegida i estimada. Gràcies. Una altra intervenció? Si no, anem a respondre a aquestes dues. Qui vulgui intervenir? Josepa? No, jo ara de moment no. L'avi? Jo puc respondre ràpidament a la segona pregunta. Quan parlem de conflictes de classe i la relació a la polarització, el que veiem és que abans, quan hi havia quan els sindicats eren forts i podien reunir a la classe obrera, els treballadors, i donar-los un sentit d'identitat basat en els seus interessos laborals, etc. Hi havia certa consciència de classe més productiva i una font de solidaritat no tan polaritzant. El que veiem ara és que clar, els sindicats principals han perdut molta força, hi ha menys membres, i la classe obrera, o falta en general un discurs d'identitat que pot captar la classe obrera. Doncs què passa? Que aquests discursos de nacionalisme, chauvinista, que el problema són els immigrants, que treuran els treballs, que causen tots aquests problemes, doncs són molt atractius en un context on no hi ha una alternativa i l'esquerra ha estat incapaç d'articular un nou discurs d'identitat que pot ser més atractiu que aquest. Doncs el que veiem és que cada vegada hi ha més gent de la classe obrera que està
doncs, votant aquests partits de l'extrema dreta, encara que al final les polítiques van molt en contra dels seus propis interessos. Oriol. Sí. De fet, el tema de les identitats lliga també amb la qüestió d'aquestes distopies, no? Que, com la que comentava la companya, no? D'adreçar-nos cap a una situació cada vegada més autoritària, no? I potser més fragmentada, no? Depèn de quina lectura es volgués fer, no? del tema de les identitats, ens podria abocar cap aquí, no? En el sentit de que si fossin identitats reductives, exclusivistes, com les que ara deia l'avi, no? Doncs ens podríem portar cap a aquesta major fragmentació que facilita, doncs, també la manipulació a favor de determinats interessos i així. Quin camí hi ha per sortir d'aquí, no? I anant també en relació a l'altra qüestió, no? Tornant a Putman, no? Ell quan parlava de l'organització social, no? Distingia com dos formes, no? I de capital social també distingia de dos formes, no? Deia, diu, hi ha aquell que és bonding i aquell que és bridging, no? Hi ha aquell que lliga la comunitat entre ella i a vegades fa que les seves parets siguin més grans i exclogui encara més, no? Potser els que viuen en gated communities en algunes localitats, no? dels Estats Units, doncs són molt cohesionats a dintre d'ells perquè tenen uns interessos molt comuns, però físicament, fins i tot físicament, prefereixen aïllar-se de fora, no? Hi ha després altres formes d'organització que són bridging, no? que servirien per establir ponts amb altres, no? I per exemple, les solidàries en el moment de la pandèmia, no? Això passat en l'àmbit dels grups socials, de les classes, quina traducció en podries portar, no? És clar, en l'esquema clàssic, no, d'enfrontament de classes en relació a la propietat dels mitjans de producció, la classe desposseïda, no, seria una classe que es necessitaria d'estar lligada, bonding, però que en la tradició marxista tindria aquell contingut universal, perquè el que voldria seria abolir l'existència mateixa de les classes, no? I per tant seria, imagina't si el Putman sentís ara, em mataria, no? Però seria com el bridging portat a la darrera conseqüència, eh? En fi, més val que m'aturi. Hi ha segregacions que són claríssimes i molt evidents, que són segregacions territorials dintre d'una mateixa comunitat. Per exemple, la catalana. Parlo de Catalunya del Nord, Catalunya del Sud. És una segregació claríssima. I, en canvi, no es provoca o no aflora el conflicte. Per quines raons, en casos com aquests, no afloren conflictes que semblen bastant evidents, perquè des dels mateixos poders públics s'intensifica que hi hagi diferència entre el Nord i el Sud? Pregunta. El nord i el sud del Principat. El nord i el sud del Principat. El nord i el sud del Principat. Ara sí que el reina aquesta, perquè és un exemple, és un exemple evident. I és un exemple fins i tot a nivell de representació mental. Si a una persona li preguntes a tu t'agradaria viure, i és així, de la mateixa manera que en el llenguatge passa, que tu t'agradaria més parlar el català de Girona o el català de Lleida? Diuen ràpidament el català de Girona. Per tant, que hi ha tota una sèrie d'estereotips que són mentals, que estan absolutament corporatitzats, etc, etc. Per quina raó, amb aquestes segregacions que des del poder, torno a dir, i s'intensifica clarament, no es produeixen conflictes, diguem-ne, entre totes dues grans comunitats agregades? No sé. És una pregunta que sempre m'he fet. No és visible de tan assumit que ho tenim, no?
no voldria improvisar sobre aquest tema, que n'és un de molt gros, no? Algun company nostre hi ha treballat sobre això, no? En Joan Noguer, que és gironí, no? Ha explicat, per exemple, com el nacionalisme català agafa alguns dels seus mites d'alguns trets del paisatge, d'una part de la tradició, etc., i que els radica més en uns llocs que no pas en els altres, no? Els que venim de les comarques tarragonines n'hem sortit perjudicats d'això, no? I no som tan the real thing, no? És veritat que això perdura en la imatge, perdura en els mitjans fins a un extrem que crida l'atenció, no? Hi ha feina a fer en aquest camp i són, per exemple, uns dels deures que hauríem de tenir. Però no estic tan segur que no hi hagi una certa oposició i un potencial de conflicte. Per exemple, si veus el que ha passat a les Terres de l'Ebre, el que va passar des d'ençà de la polèmica sobre el transvasament, i allà hi ha un ferment d'identitat i de conflicte indiscutible. En fi... Home, Déu... Des de molta feblesa, no? Jo també anava a esmentar el cas de les Terres de l'Ebre. Fixeu-vos en els mitjans de comunicació, fins i tot, o sobretot en els públics, però no només en els públics, quins personatges els fan parlar com a les Terres de l'Ebre. Amb el programa aquest que fa tanta gràcia al migdia del no sé com es diu això, dels Òscar, hi ha un personatge que parla amb accent, que imita l'accent de les Terres de l'Ebre, però que és un pagès, més antic que la punyeta, no? O a TV3 va generar un cert conflicte fa uns anys també, aquell altre humorista, que no sé com es deia, un programa que feien, que hi havia un que també imitava, perquè era d'aquí, però que imitava el parlar de les Terres de l'Ebre i també era ridícul, no? Era un personatge i que va generar molta polèmica. És molt interessant el que planteges, per què no genera, o quina mena de conflicte genera i quins no genera aquest tipus de desigualtat més en el terreny cultural, lingüístic i cultural. Això seria perquè hi penséssim. Perquè el Pep de la Tenora és part del cànon i el Narcís i el Pedrell no ho és. Per quina raó? Sí, sí. Jo voldria... Sí, voldria fer un apunt sobre el tema de la segregació, perquè és un tema que des del primer dia que em vaig sentir parlar l'Oriol en una sessió de ple de la secció nostra, no? ens vas plantejar uns mapes molt interessants. Jo voldria fer un apunt sobre això. És a dir, aquesta segregació dels rics, perdoneu la simplificació del llenguatge, aquesta segregació dels rics és una novetat històrica, perquè en el passat els rics s'exhibien al centre de les ciutats. Barcelona viu avui del patrimoni immobiliari de la burgesia de finals del XIX i de primers del XX. I qui diu Barcelona diu Reus. Començo per baix, eh? Diu Reus. També diré Figueres, si voleu. Val? Però totes les ciutats nostres, però sobretot Barcelona, que és el cas més espectacular, tenen un patrimoni que eren les vivendes de la burgesia. I els indianos, quan tornaven rics, es feien la gran casa. D'aquesta segregació que tu has estudiat molt bé i que ens vas començar a explicar fa un temps, significa la fugida, la sortida d'escena. És a dir, els rics han desaparegut. És que no els veiem. Abans els veies a l'aeroport, però ara tampoc. Els aeroports estan massificats. Els veies amb els seus cotxes, però ara no, perquè ara van en cotxes amb els vidres fumats que, a més, s'amaguen de seguida en les boques d'aparcaments soterranis que no són els mateixos que hi va la majoria. Per tant, primer, és un canvi de sentit. També és cert que aquella burgesia ha desaparegut i la que hi ara no acabem d'identificar-la i, a més, la globalització. Però els rics no els veiem, no els trobem enlloc. Era el punt que volia fer, no sé com ho veieu. En part, el salt d'escala hi ajuda.
el salt de l'escala de la segregació a tots els nivells hi ajuda, no? Hi ha aquesta classe corporativa de la que diuen, no? que corre món d'aeroport en aeroport i d'hotel de 5 estrelles en hotel de 5 estrelles i de paraís fiscal en paraís fiscal, que aquesta no la veiem, no? Però és veritat també que el salt de les nostres àrees urbanes de ser localitats que comprenien persones de tots els grups socials a àrees més grans fa que els grups siguin menys visibles entre ells. Això val per totes, val per Figueres. A Figueres teníeu dos barris, no? Que eren aquells que tots sabíem, no? La Marca de l'Am i allò que se'n deia el Colobret, que ara n'hi heu canviat el nom, no? Figueres Oest. Molt bé. I el centre era el centre i ja està, no? I era l'espai representatiu i la Rambla, etc, etc. Què ha passat? Que amb la integració del sistema urbà de Figueres, bona part de les famílies que tenen més recursos han deixat la ciutat i han anat a viure als municipis de l'entorn. Que si Ordis, que si no sé què, que si Vilafant, que si Vilamalla, etc, etc. El resultat ha estat que el centre s'ha omplert, no, de població de baix nivell adquisitiu i, a més, en molts casos, immigrant. Això té un punt afegit que ens torna a portar a la qüestió de les polítiques de les que parlàvem amb la Josepa, que és que la fragmentació administrativa se suma als efectes de la integració territorial i la segregació residencial. En quin sentit? En el sentit que els recursos per càpita que tenen cada municipi per prestar els serveis són diferents segons la gent que hi viu. Ara, aquests dies fèiem un treball sobre l'àrea metropolitana de València. Agafàvem els 44 municipis de l'Horta i els posàvem per ordre, i es posaven per quartils, no? En funció dels recursos que tenien. Els municipis del primer quartil, és a dir, aquells que són els més pobres, contenen el 56% de la població més vulnerable de l'àrea metropolitana de València. Si això ho fas a Barcelona, encara és més. En la regió metropolitana de Barcelona, els nostres municipis del primer quartil contenen el 76% de la població més vulnerable. Què és això? Et dona la paradoxa que aquells que menys tenen van a raure, per mort dels preus, en aquells municipis que tenen menor capacitat per prestar-los els serveis que són els que més necessiten. Per què? Perquè una de les raons per les que van a viure allà és perquè els preus són més baixos. Essencialment, els preus són més baixos. Per què els preus són més baixos? Perquè l'habitatge és de pitjor qualitat. Si l'habitatge és de pitjor qualitat, el IBI és més baix. I, per tant, la base fiscal és més baixa, no? Si ara féssim un estudi sobre l'àrea urbana de Figueres, trobaríeu clarament això, no? El passeig de Gràcia d'abans és el seu poblat d'ara. Però hi ha un factor de dispersió que els fa menys visibles, però si vens a donar una volta per Mata de Pere ja els veuràs, ja els trobaràs. Estan allà dispersats per allà amb més arbres, eh? però a veure-los ahí. Escolta'm, em sembla que ja ha arribat el moment de tancar unes reflexions que no tenen final, que podríem seguir molta estona perquè hem apuntat o s'han apuntat moltes qüestions, totes de molt interès i de molta complexitat, i que això en els que ens dediquem a aquest ofici ens dona molta esperança pel futur i pels que estudien també, perquè vol dir que tindran feina per molts anys, diguem. Des del punt de vista aquest, jo sempre als meus estudiants dic: nosaltres vivim de les misèries del món perquè només ens fan estudiar el que no va bé, i afortunadament d'això no en falta. Vol dir que aquesta és la cara positiva. Però, més enllà de la broma, moltes gràcies als ponents, als que us heu vingut a venir a parlar d'una qüestió complexa i de molta amplada, i per fer-ho amb aquesta capacitat i amb aquesta qualitat que ens ho heu brindat. Moltíssimes gràcies també a tots vostès per la paciència.